a Vidal. Amb les nenes. Bueno, bona nit a tothom. Vull agrair molt a tots els jugadors, els tècnics, el staff, a tota mi família per el suport que me ha donat este año. Bueno, es difícil el català. Aquesta força que m'heu donat m'ajuda molt a seguir endavant. Moltes gràcies. Visca Barça i visca Catalunya. Aviam si venim d'aquí alguna cosa. A veure si la Nina vol dir alguna cosa. Ara el tornaran a mantejar. Mantejar. El tornaran a mantejar. Que vagin en compte, Manteig en volta. Dels moments emotius de la nit, evidentment. S'ha llançat a parlar en català, no ho havia fet fins ara. Un que ens va deixar la temporada passada, Yaya Touré, també va acabar parlant en català, un altre africà. I avui el francès Eric Vidal, doncs, que també s'ha dirigit a la seva gent en català. I va Valdés, amb el Dylan en braços. Crec que la nena més gran que l'acompanya també és la seva neboda, que ja l'havia portat en una anterior celebració. Sí. Bona nit a tothom. Jo no sé si podré parlar, ho intentaré. Només vull dir una cosa. Ho faré curt, però serà intens. Ai. Hi ha algú que li diu, no ho diguis, no ho diguis. Em sento orgullós de portar aquest escut. Em sento orgullós. Em sento orgullós de defensar aquests colors, el color blaugrana. Visca Catalunya! Perdoneu, però algú ho havia de dir. Digue'm, vols dir alguna cosa? Barça. Barça! No ho ha dit Dylan, Ho ha dit en Víctor Valdés, que ha fet referència a una de les frases mítiques del Polònia. S'hi troba gust, Dylan, Mira, mira. S'hi troba gust. I em fa l'efecte que el Víctor en algun moment s'ha mossegat una mica la llengua. Sí. S'ha mossegat la llengua. Pito! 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 A veure qui s'atreveix ara a fer-se càrrec del micròfon. Pinto, Pinto. Ya que estamos en un momento de celebración, ya que estamos contentos, y no sé, y si alguno se pregunta por qué estamos aquí, si alguien se pregunta por qué,
Niños, decírselo, porque somos los mejores, bueno y qué, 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 porque somos los mejores, bueno y qué. Con esto sobran palabras. Muchas felicidades a todos. Visca el Barça y visca Cataluña y el puerto de Santa María. Le toca Milito, Qué grande el Pichu. Bueno, es un placer realmente estar una temporada más tarde nuevamente celebrando este título. Creo que todos nos lo merecemos, todos somos un grupo, los jugadores, el cuerpo técnico, por supuesto ustedes, la afición que nos apoyaron todo el año. Creo que nos merecemos disfrutar de este momento. Disfrutar mucho de este momento. Cada año estoy más orgulloso de este grupo de personas, de tenerlos como compañeros, a los jugadores, por supuesto a todo el staff técnico. Y nada, disfrutar muchísimo de este momento que seguramente será irrepetible. Buenas noches. Emocionat, Molt emocionat. Emocionat perquè sap que anava a dir l'última no, la penúltima celebració, esperem que sigui, de Milito. Aquesta és la tercera lliga per nosaltres, però volem molt més. Aquest any ha sigut molt especial per mi. Ha nascut a la meva filla. El dia 28 vull regalar-li la Champions. El veiem aquí. Visca el Barça, visca Catalunya. S'ha oblidat de Fuenterrabía. Criden a Leo Messi. Reclama Messi ara. Hi ha hagut mirada de Guardiola, Buenas noches. La verdad es una felicidad enorme volver a estar acá otra vez, festejar otra liga. Pero mi palabra me la voy a guardar para el 29. El 29 nos vamos a volver acá y voy a hablar. Visca el Barça y visca Catalunya. Tenia ganes de dir alguna cosa, però se la guarda pel dia 29. Bon senyal que ell tingui tan clar que el dia 29 tornaran. I tant. Mascherano, també amb criatures. Antes que nada, buenas noches a todos y simplemente decir un par de cosas, ¿no? Se me habían ocurrido 1.000.000 de cosas para decir esta noche, pero simplemente decir que para mí es un orgullo formar parte de este equipo. Soñé muchísimas veces con poder compartir un equipo con estos jugadores.
Le agradezco a todos. Visca Barça y visca Cataluña. Mascherano! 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 I ha sortit la vena rapera a Pinto. Ara, fixeu-vos com en 4 dies s'ha posat tot el vestidor a la butxaca. I va Piqué. Bona nit a tothom. En primer lloc, m'agradaria... Sisplau. En primer lloc, m'agradaria donar les gràcies al Pep, al míster i a tots l'estaf tècnic per donar-nos l'oportunitat de viure tot això aquests 3 anys. En segon lloc, donar-vos les gràcies a tots vosaltres per estar cada dissabte aquí. Us mereixeu la Lliga igual que nosaltres. I per acabar, el dia 29 us vull veure tots vosaltres aquí una altra vegada, La portarem aquí, El micròfon va de mà en mà, ha parlat Piqué, i el següent és... Hòstia, Dani, no te veia. És que va con un sombrero de... Dani, no? Dani Alves, no pot fallar. L'Alves, que estava amagat. Què he dit? Que du un sombrero de prostituta. És humor, És humor. Sí. Humor de Piqué. Seria més de cabaretera. Això sí que ho ha dit la nena, Fuerte, fuerte, vamos todos. Visca el Barça i visca Catalunya. Visca Barça, Catalunya! Bona nit, tothom! I benvingut a l'estall! Lo que acaba de decir mi hijo lo he dicho yo, Mira, solo os quiero decir que estoy muy orgulloso de formar parte de este club, formar parte de... yo pienso que aquí se está demostrando que somos más que un club, porque yo pienso que ahora mismo estamos todos aquí con nuestras familias, y no es para quedar bien, sino que este club es una familia. Y yo me siento muy feliz de formar parte de ella. Visca el Barça y visca Catalunya. Falta Villa, I Boyan. I Keita. Maxwell i Adriano. Falten uns quants. Pedro.